Molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia, depèn de quan sentiu o veieu aquest programa. Estem en el segon episodi d'Equip Especial. Què tal, com esteu? Especials tots. El primer que vull fer com a conductor del programa és agrair-vos a tots i a totes la bona acollida que ha tingut el programa pilot d'Equip Especial. Estem molt satisfets de les reproduccions que hem tingut, sobretot perquè no vam fer publicitat, no vam parlar pràcticament amb ningú de que fèiem aquest programa, simplement el vam penjar i l'acollida que ha tingut ens ha sorprès, de veritat. Moltes gràcies a tots i a totes. I abans de continuar, sí que en nom dels meus companys que m'acompanyen avui també, com sempre, el Marc i el Milancito, sí que volem oferir la nostra solidaritat a tots els afectats pels aiguats de València, les nostres condolències per les famílies de les persones que han traspassat i el nostre desig de que tot recuperi la seva normalitat dintre del possible, el més ràpid que puguin. No? Alguna cosa sobre això, companys? Bé, com tu dius, molta força a la bona gent del País Valencià i esperem que passi molt allà al tràngol. És terrible el que ha passat allà al País Valencià, sí. Bé, dir-vos que no només estem a YouTube, també estem a iVox, o sigui que per trobar-nos és tan fàcil com teclejar a YouTube Equip Especial o teclejar a iVox Equip Especial. Estaria bé que ens poséssiu likes i estaria bé que us subscrivíssiu al nostre canal si penseu que això que fem té una mínima utilitat pel futbol americà i el flag catalans. Bé, comencem amb el primer quart del nostre partit d'avui. S'han jugat les Copes Catalanes de Flag. Anem de copes per parlar una mica dels resultats d'aquest passat cap de setmana. Un cap de setmana una mica passat per aigua. De fet, va haver-hi alguna competició que es va haver de suspendre, però es va jugar la que es va suspendre va ser un dels triangulars de la Copa Catalana Flag a la Sub-13, que s'havia de jugar al municipal de Montigalà. En concret, el triangular que havien de jugar Dracs Negre, Rookies i Imperials. Per lo més, Pioners va guanyar a Mercats 25-0, Bacus va guanyar a Mercats 27-0 i Bacus va perdre amb Pioners 0-18. Per la seva banda, Reds Terrassa Reds va guanyar a Links 26-6, Dracs Plata va guanyar a Links 0-31 i Dracs Plata també va guanyar a Reds 25-6. La resta de les Copes Catalanes de Flag es disputaran el dissabte 9 i el diumenge 10 de novembre. La Copa Catalana Infantil Sub-15 es jugarà a Granollers, la Copa Catalana Benjamí Sub-11 es jugarà a Badalona i la Copa Catalana Cadet Sub-17 el dissabte 16 i el diumenge 17 de novembre. La Copa Catalana Sènior, 23 i 24 de novembre, les semifinals, ja ho vam explicar en l'últim programa, i el 21 o 22 de desembre, la final. Les semifinals seran Dracs contra Vox i Pioners contra Reds. La Copa Catalana Cadet el 30 de novembre i l'1 de desembre. Què penseu d'aquestes competicions de Copa Catalana de Flag? Molt bé, sí, vols fer jo primer, Ivan? Sí, tu mateix. Nosaltres, primer de tot, volem donar la benvinguda al projecte de Bacus i Mircat, que normalment aixecar projectes de zero és molt complicat i hem començat a competir ja. Esperem que vagin desenvolupant-se i que puguin donar molt bon futbol flag, diguem, molt aviat. Era previsible que Pioners per la seva banda guanyés el seu triangular i per l'altra banda Dracs Plata guanyés l'altre. Era previsible. Com sembla Terrassa Reds i els American Links també ja duran guerra una mica. Molt interessant, la veritat, molt interessant. Sí, ja ha començat l'esport aquí a Catalunya. Portàvem setmanes i mesos esperant des de l'últim partit aquí a Catalunya de la Lliga Catalana Sènior, la final, i ja tenim la Lliga, ja tenim la Copa i amb ganes de continuar. En el nostre programa anterior, que vam estar una mica parlant sobre el flag i sobre la seva relació amb el futbol americà, hi ha hagut certa controvèrsia derivada del primer programa de gent vinculada al flag que deia que el flag és un esport totalment diferent al futbol americà i que no ha de servir com entrar al futbol americà només, sinó que és un esport absolutament diferent i gent que pensa el contrari. I jo us volia proposar que no la setmana que ve, sinó una mica més endavant,
de fer una espècie de taula rodona, un debat amb persones especialistes en flag i en tackle, perquè debatin sobre la importància del flag o sobre què suposa el flag en referència a tot el que té relació amb el futbol americà a Catalunya i perquè es debatin entre ells, que són els que saben, no? Sobre si el flag és un esport amb entitat pròpia o simplement és un esport o una derivació del futbol americà. No? Penso que podria ser una bona idea, no? Però m'ha arribat això, que hem començat amb controvèrsia. Em sembla que aquesta frase la vaig dir jo, o sigui, mea culpa. No volia dir exactament el que s'ha entès, demano disculpes per les meves males paraules. No comentem, sí, que de fet, al final, com diem que estan al final al cabo, el que és olímpic és el futbol flag, realment. Sí, els que estaran a la taula són ells. Sí, però bueno, no vaig dir, si no volia dir això exactament. Demano disculpes per la meva part. No, disculpes, no, tampoc. Vull dir, escolta... No se'm va entendre exactament, no volia dir això. No, però bueno, es pot pensar, Vull dir, de fet, jo que sóc un neòfit i que no entenc de res de tot això, del flag, vaig fer la literació entre si el futbol sala pot ser una derivació del futbol 11, doncs si el flag podia ser una derivació del futbol americà, i em sembla un debat interessant i per què no podrien coexistir les dues visions, no? Perquè jo és que estic convençut que hi ha gent que entra al tackle després d'haver passat pel flag perquè ha provat una mica el que és el món del futbol americà i decideix donar un pas més, no? No sé, com ho veus tu, Ivan? Bueno, jo és que vaig començar de ben petit a jugar a flag, llavors després vaig fer el pas a tackle i també vaig jugar també vaig jugar a les dues competicions, el tackle i el flag alhora, però això ja és a gustos, o sigui, a mi personal... O sigui, és un debat molt bo, crec, Sí. Però sí que és veritat que jo sóc dels que pensa que el flag és com la porta d'entrada al tackle. Molt bé. Doncs penso que és un debat que podria ser interessant i a veure si podem contactar amb persones, diria, especialistes en les dues visions i tenim una taula rodona i fem bullir l'olla, no? Que és del que es tracta una miqueta, no? Doncs bé, si us sembla bé, acabem la nostra ronda de copes i anem al segon quart del nostre partit particular del programa d'avui, perquè es va jugar el diumenge, si no recordo malament, a l'escrimmage entre Euroloc i Team Equador, que us vam explicar la setmana passada que tindria lloc aquest partit, i vaig anar. I el primer que em va sorprendre, el resultat va ser Team Equador 8, Uroloki 0. De fet, va ser un pick six en la primera jugada del partit, si no recordo malament. Correcte. I la conversió de 2 punts. I és el resultat que es va mantenir durant tot el partit, però es van veure coses molt interessants, va ser distret, va ser emocionant. I el primer que em va sorprendre, atenció a l'anècdota, no? És que vaig veure l'Ivan, el Milancito, jugar amb el Team Equador. I el primer que vaig preguntar a gent que tenia al meu voltant és què collons fa l'Ivan jugant amb Equador, tio? Si suposo que el més a prop que ha vist Equador ha sigut amb un mapa mundi, no? Però bueno, ens expliques, Ivan? Bueno, al final... No, al final va ser... Team Equador els hi faltava gent. Al ser un partit en reconeixement a Jonathan Merchant, que vam parlar la setmana passada, que era el meu entrenador personal, doncs a mi em feia una mica d'il·lusió i també jugar contra els meus antics companys, que també és divertit. Sempre hi ha aquest pique sa de jugar contra gent que portes molts anys jugant amb ella, llavors era com tot una barreja, no? El poder donar-li aquest reconeixement al Merchant, poder jugar contra Euroloki i també ens agrada el futbol, ens agrada jugar, treure'ns una mica aquestes ganes de jugar abans del primer partit. Va haver-hi bastanta gent a les graderies, no? O sigui que devien haver unes 100 persones, potser, no les vaig comptar, però aproximadament... Sí, aniria per aquí, gent habitual del futbol americà, vaig veure el Gavi Rivera, a la veu, no? Vaig veure el Miguel Rodríguez, vaig veure el Jacob, no?
que col·labora també amb Dragons, vaig veure doncs, molta gent i va haver-hi un ambient molt bé, molt correcte, molt xulo, la gent animant, jo crec que ens ho vam passar bé, tots els que vam anar allà. Sí, a més va ser un partit molt... O sigui, dintre que és un partit i hi ha una petita rivalitat, va ser un partit molt maco a l'hora de que no va haver-hi cap tipus de baralla, qualsevol tipus de mala acció, diguéssim, o sigui, va ser tot molt sa a l'hora de jugar, que també doncs, a vegades s'agraeix, no? O sigui, aquests tipus de partits. Tot i que va ser un partit molt net, és veritat, va haver-hi un susto pel quarterback d'Uroloki, no? Es va lesionar i va sortir el seu backup. Suposo que està bé, no? Saps alguna cosa? No sé res perquè no he pogut parlar amb ells, però bueno, ara enviaré un missatge aviam què tal està. Doncs la veritat és que va estar bé, em va agradar molt que hi hagués públic, la veritat. Va haver-hi més gent que jo m'esperava, Normalment als partits d'Euroloki sempre hi ha força gent, o sigui... També de la gent d'Equador doncs, venia molta família, a més, van vindre molts amics de Jonathan Merchant que havien compartit vestuari amb ells, rivals inclús, llavors bueno, doncs va ser com una petita festa on hi havia molta gent. Familiars d'ell també hi havia. O sigui, el resultat és el de menys, de veritat, no? Sí. Va estar prou bé, sí. Doncs passem al tercer quart del nostre partit particular. Avui anem ràpids. Per dir-vos que algunes miscel·lània de notícies, Terrassa Reds ha creat el seu equip sènior femení de tackle, que jo crec que ja n'havia tingut un el 2017-2018, no? Però sembla que han trobat una altra vegada gent suficient per muntar un equip sènior per la Lliga Femenina. Està molt bé que el futbol americà creixi i s'estableixi, no? Que és el que necessitem. Què en penseu vosaltres? Bueno, si de per si costa una mica fer un equip sènior, un equip masculí, doncs un equip femení sempre costa una mica més, no? I doncs celebrem que hagin recuperat l'equip sènior femení i endavant l'assaig i tant de bo més equips puguin tirar endavant aquest projecte, que és complicat, però estaria bé que es pogués tirar endavant. Però molt bé, molt content que hi hagi aquest nou projecte, sí. Sí, està molt bé perquè abans teníem dos equips aquí a Catalunya, al territori, que era les Rookies i Búfals, i ara doncs tindrà un tercer equip, doncs això és que significa que va creixent d'alguna manera i veurem què tal juguen les Reds. Perdoneu la meva ignorància, hi ha Lliga Catalana de femení? Sí. Sí, no? Si no recordo malament, sí, hi ha una Lliga Catalana i una Lliga Espanyola. Però la Lliga Catalana crec que només juguen Rookies i Búfals. Ara t'ho busco. No van intentar Pioners fer femení també? Bueno, Pioners l'any passat tenia equip femení i aquest any crec que també. Continuen, vale. Cosa que sonava i no sabem bé com està el tema. Mira, l'any passat, sí, correcte, l'any passat era Rookies, Búfals i Pioners. I aquest any, doncs mira, 4 equips per una lliga femenina està molt que... Bueno, poc a poc, sí. Bueno, Lliga Femenina Catalana, de la que també informarem, no? Un cop comenci la temporada. La veritat és que el futbol americà i el flag a Catalunya tenen presència i tenen moltes competicions i tenen bastants equips, no? A veure si som capaços de fer que la gent s'interessi i vagi als camps i, sobretot, a veure si som capaços d'avisar amb antelació de quan es juguen els partits, on, no? I qui vulgui saber... Digues, Ivan. Només com a dada, a la pàgina web de la Federació Catalana està tota la informació, però la primera lliga femenina va ser a l'any 95 i la final va ser les Barcelona Queens, que van perdre contra els Barcelona Howlers. O sigui, ja fa uns quants anys. I aquesta lliga va estar fins a l'any 98-99. Allà va desaparèixer, després va tornar a l'any 2009 fins al 2015 i ara el 2021, després del Covid, sembla que va tornar fins l'any passat, perquè encara no ha començat d'aquest any. Ho celebrem en tot cas, ens celebrem moltíssim d'aquesta notícia, sí.
Després també us volem informar de que amb la col·laboració dels Chicago Bears, els Badalona Dracs han impulsat una lliga escolar femenina sub-14 i la fase final d'aquesta competició es disputarà el mes de maig de 2025 i hi ha alguns equips, està molt bé, és a dir, és una bona iniciativa també per donar a conèixer el futbol americà i el que us volia dir és que, per lo que jo sé, està pensat com una activitat extraescolar més en les escoles que participen en aquesta, en aquesta lliga, no? I està molt bé com a activitat extraescolar. De fet, per exemple, tinc informació de que participen jugadores de primer d'ESO, i en el cas dels Salesians de Badalona han aconseguit un equip de 10 noies que disputaran aquesta lliga escolar amb altres competicions, amb altres escoles de les ciutats. No? Fan un dia d'entrenament setmanal amb entrenadors vinculats als Barcelona Dracs, el qual fantàstic. Badalona. Què he dit? Barcelona. He dit Barcelona Dracs, perdoneu-me. És de, suposo, Barcelona Dracs, Barcelona Dracs, evidentment, no? Doncs està molt bé que el futbol flag femení també entri, arreli i es potenciï, no? Sobretot tenint en compte una altra vegada l'horitzó de la competició olímpica d'aquí 4 anys, no? Sí. Doncs està molt bé. El 9 de novembre es farà la presentació dels equips i es començarà a jugar a aquesta competició, no? Què us sembla tot plegat? A mi em sembla molt interessant també que els Chicago Bears s'impliquin en aquesta iniciativa. Em sembla molt interessant que els Badalona Dracs s'impliquin en aquesta iniciativa com a equip punter ara mateix a Catalunya, no? Espero que ningú se m'enfadi, però ara mateix és un dels equips, bueno, a part que és un equip històric, un equip que ho ha guanyat tot, ara mateix l'equip català amb més potencial, diria. Per tant, és important la seva participació, no? Què en penseu de tot això? A mi em sembla excel·lent. Ja fa uns anys aquí a Barcelona a Catalunya hi havia una lliga escolar, també arrel amb la NFL Europa, on els diners, diguéssim, d'aquesta lliga, el cost, venia tot d'allà de la NFL Europa, llavors a cada escola tenia un nom d'equips de la NFL, no? Doncs hi havia una escola que eren els Falcons, una altra escola que eren els 49ers, on Gavi Laveu era l'entrenador, per exemple, i, bueno, hi havia més, Llavors, a mi em sembla superbé, no? I a més, bueno, l'únic que no m'acaba d'agradar, però, bueno, entenc que és el que toca, és que siguin exclusivament femenina. Podria ser mixta, podria ser masculina i femenina alhora, però bueno, això els Bears i qui organitzi aquesta lliga tindran els seus motius, i jo crec que el motiu que és perquè la NFL va organitzar fa un parell de setmanes, no sé si la setmana passada vam parlar d'això o no recordo ara, va organitzar una espècie de competició a Londres, al Tottenham Stadium, just no sé si era abans o després del partit que va haver-hi de la NFL al Tottenham, i hi havia equips de diferents països on hi havia una representació espanyola que eren els Spain Bears, també tot femení. No hem comentat això, em sembla. No sé si ho vam parlar, Sí. I això es va fer juntament amb Madrid, perquè Madrid també està fent aquesta competició femenina escolar. Ho van fer juntament Madrid amb Badalona, i un dels entrenadors era d'aquí de Catalunya, que és el Montolio, Roger Montolio, si no recordo mal. Vam parlar d'ell la setmana passada, sí. Això és. I ell va estar allà fent d'entrenador amb aquestes noies, i va guanyar la competició, el Spain Bears. És una que té bastant projecció aquest home, no sé, haurem de seguir la seva carrera perquè pot aspirar bastant. Correcte, sí. I van guanyar la competició van guanyar la competició a l'equip espanyol de flag femení sub-14.
Molt bé. Ostres, doncs no ho sabia. Ah, Molt bé, molt bé. A més, jo veig que si veig que Biars també participa en aquest projecte, doncs, ostres, són per les majors una mica, està molt guai. Tot el que sigui promoció escolar... Sí, jo crec que el que volen fer és com una espècie de competició interna, diguéssim, entre Madrid i Badalona, que són els que ho han organitzat ara. Pot ser. Suposo que obert a Ciutat de Barcelona i altres ciutats, però ara de moment s'han centrat en Badalona, amb l'ajuda de Badalona Dracs, i jo suposo que després o volen fer que l'equip guanyador d'aquesta lliga competeixi amb l'equip guanyador de la Lliga de Madrid i el guanyador absolut se'n va a aquesta lliga de la NFL, o acabaran fent una espècie de selecció de les dues competicions, les millors noies i tal, i anar a aquesta competició. Això suposo, és el que jo crec. Veurem com desenvolupa el projecte, a veure què tal, sí. Ho seguirem de prop. Dir-vos també que el 7 de desembre començarà el Next Generation Camp, que és una història de promoció del futbol americà i de base, de creació de base, no? Que estan portant molts exjugadors de Barcelona Dragons, també algun jugador que ara està a Bravos, no? I d'això, Ivan, tu en saps bastant. Explica'ns una mica en què consisteix això. Bueno, el camp és un camp que es fa el dia 7 de desembre per nois i noies de 14 a 19 anys, i això, com bé deies, va molta gent d'antics dragons, o sigui, de jugadors de Dragons i de més, i que ara estan a Bravos, igual que entrenadors. Ara no tinc la llista aquí davant, però sé que van el Jordi Brugnani, el César Brugnani, Toni Montón, Elvis Núñez, Michael Sam, que havia estat entrenador de Dragons fa uns anys i ara és actual entrenador de Pagesos, de Barcelona, Pablo Araya crec que estava, Edu Molina, o sigui, són uns quants jugadors a nivell ILF i entrenadors a nivell ILF que fan aquest camp aquest dia a Badalona, al camp municipal de Badalona, i bueno, és una manera que els més joves puguin aprendre de la gent que ha arribat lluny en aquest esport. I tant, sí. I saps? He vist jo això fa temps i em sonava una mica, però tampoc ho tenia gaire clar. És la segona edició que es fa, es va fer ja una l'any passat a Hospitalet, i ara és la segona edició que es fa a Madrid. I, Ivan, saps què han de fer els nois i noies que vulguin participar per apuntar-s'hi? Sí, si entren a la pàgina web a l'Instagram d'ells, que es diu Next Generation Camp, la A de Generation és un 4, i allà tens un doc, un Google Doc per poder inscriure't i de més. Són 30 euros, crec, la inscripció, pel que veig aquí, i ja està. I les edats? Fins a quines edats? De 14 a 19 anys. De 14 a 19, està molt bé. Sí, correcte. Nois, noies, és igual? És mixta? Sí, és mixta. És mixta. I per dir una mica la llista, per lo que han penjat ells a les xarxes socials, és Alex Posito, César Brugnani, Edu Molina, Toni Montón, Pablo Araya, Jordi Brugnani, Víctor Marín, Jordi Torredía, Elvis Núñez, Jason Tirelli, que va ser l'entrenador de línia de Dragons aquest any, Àlex Pacheco, Xavi Gonzalo, Daniel Franco, Michael Sam, i ja està. Per lo que posa a la web, a l'Instagram d'ells. Bons professors, bons professors per crear fundaments, no?, pel jovent. Ojalà, quan jo tenia aquella edat, també fessin coses així. Sí, hauria estat molt bé, no?, això, la veritat, sí. Doncs, què us sembla? Aprofitant que aquest camp es fa el dia 7 de desembre, podríem convidar a algun dels seus promotors al mes de novembre perquè ens expliqués, no?, en profunditat com s'ha creat, quins són els seus objectius i com es fa i què es farà, no? Us sembla interessant, això? Sí, no? Carlos, sabem que vinguin, sí, a parlar una mica el tema. Sí, doncs ho podríem fer. També parlant d'aquest tipus de coses, de promoció del futbol americà, dir-vos que els pioners de l'Hospitalet
han creat recentment un nou podcast on parlen de l'activitat de l'equip, de tota l'activitat de l'equip. Crec que ja porten 2 programes i el condueix en Joan Tutusaus. Jo no he vist el programa, m'he de Sí, confessar. he vist els 2 episodis, sí. Porten 2, no? 2. Ja va, el segon. Està prou bé, sí. No sé, jo no sé qui és el Joan Tutu, segon tu, Ivan, si potser el coneixes potser. Sí. Bueno, jo el vaig conèixer fa poc, El Tutu és un exjugador de Pioners, Hospitalet, i li agrada molt aquest món de comunicar i de més, i bueno, va proposar fer el The Program, que és com es diu el programa, The Program, i bueno, està molt bé perquè fa entrevistes a gent molt interessant. La primera va ser el head coach de l'equip sènior, aquesta segona ha sigut a 2 membres dels antics pioners, un va ser president durant molts anys i un dels impulsors al futbol americà aquí a Catalunya, l'altre també és actual entrenador de l'equip sènior i també va jugar en aquella època, i està molt interessant. Després parlen també de la secció Mèxic, per exemple, parlen de tot el que s'està fent allà a Mèxic amb el nom de Pioners, que tenen un equip de flag masculí i, bueno, varonil, com li diuen allà, i femení, i també, bueno, fan entrevistes a jugadors de totes les seccions, des del cadet, flag, sènior. Fan com entrevistes molt curtetes, de 2-3 minuts, que, bueno, és una manera de conèixer també els jugadors, no? No només veure'l jugar i ja, sinó tindre un tracte una mica més a prop. Sí, a més també tenen una petita secció al principi de la NFL, també comentar una mica una cosa de NFL, està molt bé. Hi ha entrevistes a peu de camp, diguem, i una entrevista també per Zoom, diguem, també. Això heu d'anar al canal de YouTube de Pioners, ja mateix el pengen. El diu The Program, però és el canal de YouTube del Pioners. Si us subscriviu també allà, també us deu suport. Sí, en principi crec recordar, ara em mataran, des de Pioners, però crec recordar que es fa un cop al mes. Sí, podria ser, perquè va passar bastant des del primer al segon. Pensava que era setmanal, es veu que deu ser mensual, sí, tens raó. No, crec recordar que era mensual, També preparar entrevistes i tal, porta la seva feina, us ho puc assegurar. No, segur. O sigui, és molt complicat. Si doneu-li suport, sisplau, és molt difícil fer aquest tipus de projectes, sí. Sí, sobretot, i mira, nosaltres que som totalment amateurs també i hem engegat aquesta aventura d'equip especial, ostres, tots tenim vida, tenim feina, tenim família, i la veritat és que costa de vegades trobar temps per quedar i gravar el programa, no? No, jo també referent tècnic, jo també soc desplegament tècnic, això també van ser tu saps això, perquè segur que és el tècnic del programa una mica també. Sí, bueno, també estic ajudant amb el... També hi ha una feina tècnica que no tenim nosaltres. Sí. Hi ha càmeres i tal a peu de camp. Sí, molt bé. Molt bé. Si us sembla bé, comencem l'últim quart del nostre programa, el quart, vale? I sí, per dir-vos que el sènior femení de flag football de Barberà Rookies van ser subcampiones de la Mama Bowl, que és un torneig benèfic per lluitar contra el càncer de mama, no? Que es va jugar al municipal de Sant Fernando de Henares, a Madrid, i que s'organitza amb la col·laboració de l'Associació Espanyola contra el Càncer, l'Ajuntament de les Rozas, la Federació Espanyola de Futbol Americà, i que va ser el cap de setmana del 19 i el 20 d'octubre. I les Barberà Rookies, com he dit abans, van ser subcampiones. Molt interessant aquesta iniciativa, que és la 4ª edició, és la 4ª vegada que es juga aquest torneig per ajudar a la lluita contra el càncer de mama. Què en penseu? Pues tot el que sigui aconseguir recursos per lluitar contra el càncer, doncs endavant, benvinguts, sí, evidentment. També està molt bé que vagin per la 4ª edició ja, o sigui, vol dir que tenen un cert recorregut. També és una cosa que haurem de seguir també bastant de prop, endavant, molt bé. Ivan? Sí, jo tot el tema que siguin iniciatives benèfiques em sembla perfecte. Està bé perquè, a més, si no recordo malament, crec que venen equips d'Europa també, inclús, a jugar aquest torneig, no només de l'estat espanyol.
i felicitats per les rookies que van quedar subcampiones. Enhorabona, no? Sí, la veritat. Amb un altre ordre de coses, i aquí potser sí que l'Ivan ens il·luminarà, com està fent tot el programa, no? Tota la feina que cobra. I és que la notícia és que els Fènix Vallès han creat també la seva College Academy, no? Sí, bueno, és una iniciativa una mica per tindre més nens dintre d'aquest resurgimiento del Fènix, no? Com dic jo, o sigui, intentar tindre un equip cadet, no només el FLAC, que ara de moment tenim 2 equips de FLAC, sub-15 i sub-17, i també per això intentar lluitar una mica per tindre un equip cadet, per anar evolucionant i que algun dia aquests cadets puguin ser sènior i jugar a la Lliga Catalana sènior o inclús la Sèrie A, que Fènix va guanyar una Sèrie A amb 13 jugadors. Sí. Amb 13 jugadors. És espectacular. Jo conec tinc un bon amic que va jugar a Fènix i sempre fa la conya i tu te'n recordes quan els Fènix van guanyar la Lliga? Sí, i jo li dic, sí, doncs jo vaig entrar l'any següent. Ostres, quina mala sort. El meu bon amic, el Nandes, que està també vinculat a l'àrea dels dragons i que es mou molt en el món de l'animació de futbol americà. Per acabar, un recordatori, i és que ja tenim calendari de la Lliga Catalana, serà la 37a edició i es jugarà amb 8 equips, que seran Riudon Rebels, Riudon Rebels, són els campions de l'any passat, i van aixecar la seva primera Lliga Catalana. La competició començarà el cap de setmana de l'11 i 12 de gener de 2025 i tindrà 7 jornades. La primera fase es tancarà el 12-13 d'abril. Els 4 millors equips jugaran semifinals, que de moment estan programades pel 25 i 26 d'abril, i la final serà el cap de setmana del 10 i 11 de maig. O sigui, ja tenim tot l'itinerari de la Lliga Catalana i també de la Lliga Catalana Júnior, que la jugaran 6 equips, que són els Terrassa Reds, els Barcelona Dracs, Hospitalet Pioners, Argentona Box, Barberà Rookies, Barcelona Euroloki i Barcelona Búfals. Igual que en el cas anterior, els 4 millors equips es classificaran per les semifinals, que estan previstes per finals d'abril, i la final júnior està prevista pel cap de setmana del 10 i 11 de maig. Suposo que serà l'antesala de la final sènior, no? Imagino, no ho sé. Suposo que està pensat així. Ja us anirem informant puntualment del desenvolupament, de les notícies que es puguin generar a la low season dels equips de catalana. Quan comenci la competició intentarem portar-vos tota la informació que generi de les jornades que es vagin jugant, de l'actualitat dels equips, dels resultats, de les classificacions, i el que farem fins que comencin les competicions una mica a fer bullir l'olla, no? La veritat és que tinc moltes ganes de... El que m'han xivat, crec que entre Euroloki Júnior i Hospitalet Pioners Júnior es farà un partit amistós. No se sap quan ni a on encara, però m'han arribat, per 2 bandes ja m'han arribat a... Dos bandes diferents, a més, m'han arribat aquesta informació. Aleshores segur que és bona. No? Si està confirmada per 2 bandes és... Dos bandes a més diferents, perquè és una de cada equip. O sigui que... Estupendo. Ostres, doncs, quan tinguem més detalls, doncs us els farem arribar i doncs, si no teniu res més a comentar, ho deixaríem aquí, pitido final, no?, que diu aquell. Simplement, com a overtime, recordar-vos que estem a YouTube, equip especial, que estem a iVox, equip especial. Si us ha agradat aquesta xerrada de bar que hem tingut entre 3 col·legues per parlar de futbol americà, doneu-li like, doneu-vos carinyo, doneu-li like també a iVox i si us mola el tema o el que tenim pensat, subscriviu-vos al nostre canal, feu-nos créixer perquè així YouTube i iVox donaran més visibilitat al nostre programa i donaran més visibilitat al futbol americà i al flag catalans. Per les properes setmanes, doncs intentarem la propera setmana portar
la persona que ha creat els Bacus, no? Que és un nou equip de flag. Hem parlat amb ell. El volíem portar avui, però se m'havia oblidat que és pont i marxava fora. I em diu, ostres, tinc moltes ganes de venir perquè he vist el programa, m'ha agradat, però no puc perquè marxo fora. I dic, bueno, tranquil, a veure si ho tanquem per la setmana que ve. Volem també parlar amb la persona que ha muntat Mercats, que és un equip també de flag de Cornellà de Llobregat, que s'ha creat a partir de visites a les escoles, tinc entès, i tinc moltes ganes de que la persona que ha creat Mercats també vingui i ens expliqui com ho ha fet per entrar dintre les escoles i per enganxar els crios, no? Digues, Marc. No, sí, això i tant, que també tinc ganes d'escoltar-lo, sabíem. M'agrada conèixer. Sí, a veure. Sí, són dos projectes interessants, no? I d'això. Doncs també tenim previst fer aquesta taula rodona sobre si el flag és autònom o no té sentit, si no és vinculat al tackle, que és un debat interessant. I a partir d'aquí doncs, anirem fent cosetes, us anirem explicant les notícies que vagin arribant i esperem ser del vostre interès i que us aneu vinculant poquet a poquet al món del futbol americà i del flag català. Per la meva part, res més, companys. Gràcies per dedicar el vostre temps a aquest programa i ens trobem la setmana que ve. Una salutació cordial. Molt bé, moltes gràcies. La propera setmana. Adéu a tots i recordeu sempre que els petits canvis són poderosos. Bona nit a tothom.